Sí, señor presidente. Mire, señora Bonitza, a vostè li molesta que se parle de les mordides. Als valencians ens molesta que s'hagin produït. Eixa és la diferència. Eixa és la diferència. I això no és que ho diga jo, investida d'immunitat parlamentària. És que ho diu la Fiscalia. És que li han demanat a vostès, al Partit Popular, fiança per les seues fetxories en els diferents casos de corrupció que tenen en marxa. Vostè hauria de preocupar-se més per els corruptes que té el seu partit, per aquells que ja estan en presó i condemnats, que preocupar-se perquè això se sàpiga. A vostè li molesta que se sàpiga que vostès tenen corruptes en les seues files i que molts de vostès estan ahí, s'han perpetuat el poder gràcies al presumpte finançament il·legal del Partit Popular. A vostè li molesta que se sàpiga. A la gent li molesta que se faça. I això és la diferència entre vostès i nosaltres. Acabat la qüestió. Continuem la sessió de control en la intervenció de la síndica adjunta del Grup Popular. Muchas gracias, señor presidente. Un minuto me parece.